Bona nit. Hola. Què tal? Com anem? Molt bé. Som en Josep i vos. Jo, Maria Josep. Oh, mira, veus, al final tot va... Tocaios, no? Tocaios, tocaios. Això de tocaios no sé com és en català. No ho sé, tocaios. Ho vaig mirar. Bueno, ho mirem algun dia, ja ho trobarem. Sí, ja ho trobarem. Com anem, també? Sí. Li agrada el molta pati. Il·lusió. Molta il·lusió de tornar aquí, perquè jo vaig estar treballant 10 anys aquí, quan era companyia de Maria l'Estonac. No m'ho diguis, 10 treballant anys? 10 anys aquí. I ara, porto... ara veu llavors aquest... Mira! Espera't. Ai. En francès, anava amb ella. Ah, de la... D'alumne de... Sí, sí, sí. Ostres, vull dir que avui és un dia especial, llavors, m'ha conegut, eh? M'ha conegut ella, molt especial, eh? Sí? Molt especial. A mi em fa moltíssima, em fa moltíssima il·lusió, perquè a Calella me l'estimo molt i la porto molt al cor, que m'hi vaig sentir els 10 anys que vaig viure aquí, vaig ser molt, molt, molt feliç. Que maco. I ara veu aquest pati... Vaig gaudir de la ciutat, vaig gaudir de l'educació... Bueno, molt bé. Calella té aquestes coses, que s'obre el món. Exacte. Exacte. La gent de Calella és molt oberta, és molt acollidora, és una ciutat molt dinàmica, molt viva... Per tant, avui és un dia especial segurament per trobar-se amb molta gent. Segur. Se'n recorda de tota aquesta gent? De tots, evidentment no, perquè són molts. Després de 10 però anys... Però quan se'n presenten, quan se'n posen al davant i se'n presenten, llavors sí, llavors em ve de ser... Per tant, il·lusió de tornar-se a trobar. Molta. No havia tornat després? Quant temps fa que va marxar? Ui, vaig marxar l'any 90... 91. L'any 91. I no ha tornat mai més? Sí. Alguna vegada. Alguna vegada. Però clar, llavors ja els alumnes havien canviat. Ui, molt, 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 esclar. Vull dir, a veure, hi ha molta gent, clar, les generacions van passant, no? I, evident. I el passat i ja està. Per tant, avui, i a més amb aquest aniversari, encara és un dia molt més especial. Sí, certament. El gaudirem. Sí. Doncs gràcies per venir i benvinguda. Gràcies. Endavant, endavant.